Si no has pogut venir, això és el que ha passat avui a l'hospital. Ara entrem a l'auditori per començar la jornada. Aquí ens expliquen com és fer la residència a Sant Joan de Déu. Aquest és el moment que tenim per parlar amb ells, resoldre dubtes d'una manera més propera. A mi m'ha sorprès molt les instal·lacions, com està tot enfocat de cara al nen, tota la complexitat dels quiròfans i tota la tecnologia que hi ha darrere de totes les sales. La investigació que fan i és espectacular, els projectes, molt xulo. Somos R2 de Matrona. Y la verdad que nos han preguntado mucho por el sueldo, por ejemplo. Tema de vacaciones, cómo nos organizamos. i a nosaltres el que més ens estan preguntant està sent sobretot sobre les rotacions, com ens organitzem les guàrdies i l'ambient a l'hospital. Nos hemos tomado un café, nos hemos conocido un poco más, pero ahora se van cada uno a la charla de la especialidad correspondiente. Van a poder hablar con nuestros residentes para que conozcan todo lo que les interesa. Después de las charlas que les damos a los R0, hacemos un tour por todas nuestras instalaciones en grupos así más reducidos para que puedan ver un poco las áreas donde trabajamos y hacernos preguntas un poquito más en intimidad. Nos han contado que es un centro que está entre los 20 mejores de investigación a nivel mundial y creo que eso es una cosa que te puede abrir muchas puertas. Sí, total. Muy chulo. L'oportunitat de venir a les portes obertes em semblava molt xula. Poder conèixer els RESIs i els adjunts a primera mà, pues, un 10. I doncs, la veritat és que és una de les meves opcions que em plantejo per fer la RESI aquí. Molt content, la veritat.